Bon vespre, companyes, companys, bon vespre, meridianes, meridians. Llegiré un parell de poemes de la senyora Raspall. Diu, vora la mar. Vine, anem a la vora del mar. A l'hora baixa, quan ja dormen els llaguts sobre la platja i els pescaires han recollit les humides xarxes. Les gavines, un instant foradejades, tornaran a dibuixar tota la cala i faran el darrer joc de xiscla i ala. L'aigua esdevindrà com si fos d'or i després blava, i el salobre ens pintarà la pell salada. El peix i l'oreneta. El peix voldria volar cap amunt, com l'oreneta. Veig el cel, tan gran i clar, que la mar em sembla estreta. Tens l'aigua ben transparent, més ho és l'aire que respires. Jo no veig el sol ixent, i tu cada dia el mires. Tu veus nacres insans, canalls i perles guarnides. Som en dos mons tan separats, tan diferents les nostres vides. Tu tens l'aire lliure i neta. Tu t'escapes de colors, peix. Sisplau, no siguis envejós. M'agrades tan, oreneta, doncs si treus cada matí el capet fora de l'ona, ens mirarem una estona i també m'agradaria veure't a tu. Gràcies.